Adéu. Es veu que era el parc qui s'ha desmaiat i un amic que l'ha vist l'ha portat a casa. Sí, i no hi ha manera que es desperti. És perquè s'ha hagut de convertir en Déu per aturar la Kirika. Em fa l'efecte que últimament en Kazune dorm moltes més hores de les que dormia normalment. Què? Abans, encara que es convertís en Déu, no es desmaiava mai. Estic molt preocupada, molt per ell. No n'hi ha motius, dona, no pateixis. Estic segura que se'n sortirà, ja ho veuràs. Potser sí, però és molt perillós per la seva salut haver-se de divinitzar tan sovint. No li va gens bé. Vols dir que pot arribar un moment que no es desperti? No vull dir això. Vull dir que pot ser molt pitjor. Va, sisplau, explica'ns-ho. Què vols dir? Què li pot passar? Si aquests episodis es repeteixen gaire sovint, arribarà un moment que en Kazune es podria morir. Això sí que no m'ho esperava. La seva vida està en perill. No pot ser. No! Si això és veritat, si de debò es pot morir. No vull que es torni a transformar en Déu mai més. Sí, però si no ho fa, llavors tu... Ja ho sé, però m'estimo més això que no que ell es mori. He viscut amb ell des que era molt petita, ja ho saps, ja t'ho vaig explicar. No tinc ningú més al món i me l'estimo molt, me l'estimo molt, me l'estimo moltíssim. Sí, però dona... Ho sento molt. Em sap greu haver-me posat a plorar. No passa res. Ho entenc perfectament com et sents, dona. Jo també, quan penso que en Kazune es podria morir. Perquè per tu és tot en Kazune. És tota la família que tens. Sí, perquè els meus pares es van morir quan jo era petita. I només els conec per una foto. Una foto? Sí, i com que per mi és tan important, la tinc ben amagada. Espera'm que la vaig a buscar i te l'ensenyaré. Hola, Karin. Oh! Michiru, què hi fas aquí? He sigut jo que he portat en Kazune fins aquí. I, per cert, ja està més bé? Encara no s'ha despertat. No? Li volia preguntar una cosa quan es despertés. Karin! Ja la tinc. Mira, és aquesta. No en tinc cap més. La vaig trobar fa temps, buscant d'amagat a l'habitació d'en Ku. Himeka, 0 anys. Ui, que passa res. Fas mala cara. És que m'he quedat molt parada, perquè aquesta foto diria que és la mateixa que tinc dels meus pares. Però no pot ser, és impossible. Què mires, a veure'm? Ostres, però si és el professor Kujo. Està molt jove en aquesta foto. Quants records que em porta.
Ostres, però si és el professor Cujo. Està molt jove en aquesta foto. Quants records que em porta. No ho entenc. Representa que aquesta foto és dels pares de la Himeka. Aquest professor Cujo era el pare d'en Kazune, no? Potser... El que passa és que... Com que en Kazune i jo som... cosins germans, els nostres pares es devien assemblar molt. Au, jo me'n vaig. Doneu-li records en Kazune, Un moment, espera't. Michiru, espera'm! Què passa? Aquella foto que hem vist és dels pares de la Himeka, no dels d'en Kazune. Ah, sí? No ho sabia. Però és que resulta que és igual que la que tinc jo dels meus pares. I a sobre tu, quan l'has vist, has dit que era del professor Cujo. Però el professor Cujo és el pare d'en Kazune, no? I tu no el confondries mai amb una altra persona, el professor Cujo, oi? Doncs no ho sé. Ai, espera't un moment, sisplau, si en saps alguna cosa me l'has d'explicar. Per què tots tenim la mateixa fotografia?